Patxot era un gran mecenes, però tot el que ell diguem-ne projectava o generava o contribuïa a això acabava amb alguna cosa. No era un mecenes d'aquest que dona uns diners, ja t'ho faràs, i no sap què se n'ha fet. Ell intervenia directament en tot, dirigia si podia, intervenia en detalls, fins i tot una portada d'un llibre que qüestiona que això hauria de ser més així, més aixà, no? Però tot acabava amb alguna cosa. En Patxot mecenes va permetre que en una època dolentíssima per l'Institut, ja abans de la Guerra Civil, però sobretot durant l'època Xorca, en què l'Institut no existia oficialment, malgrat que els pocs membres que quedaven al país feien les seves reunions i intentaven publicar, doncs en aquesta època i en l'anterior va fer un gran servei a l'Institut, permetent que, greixant la màquina de fer recerca en molts àmbits molt diferents. És un home generós a l'ombra. És un home que utilitza aquests recursos econòmics, molts recursos econòmics que tenia la seva família, per posar-lo al servei dels altres, i diguem-ho singularment al servei de Catalunya. I això ho fa a l'ombra. Tant a l'ombra és que em sembla que una de les coses que estem fent amb aquesta celebració de l'any Patxot als seus 50 anys és intentar divulgar-lo perquè les generacions actuals catalanes siguem conscients de la seva immensa obra. I acabo amb això. Per nosaltres tota aquesta celebració de l'any Patxot en aquest 50 aniversari de la seva mort no és res més que un acte de justícia i de reconeixement de moltes institucions catalanes a un home que va ser generós amb el nostre país. Un home que es va dedicar a construir una obra social i cultural d'utilitat al servei del progrés del seu país. El seu biògraf, Joaquim Maluquer, el va definir molt bé. Independent de criteri, intransigent amb la falsedat, el deshonor i la mentida i amb una vivència de Catalunya intensa i total. Per tant, estem davant d'un personatge tan important que si anem gratant deurem trobar moltes altres coses com aquestes. El que és més important és que va donar un sentit col·lectiu i a favor del país el diner que ell havia heredat. Per tant, d'entrada, aquest acte de reconeixement se li devia. És un acte de reconeixement que estaria bé que mantingués viva la vocació de mecenes de la gent que la pot exercir,